Pues ja estem en la recta final del programa d'avui, de Prop de tu, i què millor que fer-ho en broche d'or, jo ho dic així. Perquè, sí, ja sé que ho ha dit mal, ja sé que ho ha dit mal, senyor director, però és que m'agrada aquesta expressió, el broche d'or, perquè este dissabte són els Goya, este dissabte, i així tenim a un dels seus candidats a l'artista i el seu model, com és Álvaro Ruiz, que està nominat a Premi Goya de fotografia, i tenim el seu model, que és Ximo Barbarroja. Me diu el director, són iguals. No, però, senyor director, ha vist la fotografia? Està vestit de Superman. Ah, doncs mirela, mirela. Ara la veuran vostès també. Ja estan tots dient, a tota València dient, volem veure a Barbarroja vestit de Superman. Però és un Superman de quilo, eh? Álvaro, conta'ns com sorgeix la idea, ja te'n portaràs un premi i ara ja vas pel segon Goya. Ja te vaig dir que jo me n'anava en la maleta, en el permís de la teva senyora, jo me n'anava en la maleta. No te'n vas en ell? Se'n va entrar la teva senyora, no? Sí, sí. Ah, bueno, bueno. Ja l'estat nominat ja és un premi. Ja l'estat nominat és un premi. Estar ahí en els millors, jo crec que... I si damunt te'n portes el segon Goya? Ojalà, però... Ja et dic que l'estar nominat ja per a mi ja és suficient, ja és prou premi. I la idea sorgí arrel que vam fer un projecte d'un llibre de cuina, de personatges. Sí, que està aquest Pere. Que està aquest Pere, no? Així ho va explicar, crec. I va ser a partir d'ahir que el primer retrat que va ser el d'ella. Vaig anar allà a sa casa a fer el retrat on pintava i tot, i allí és on m'has quedat jo en l'ambient, la casa, tot, va ser on vas dir, m'ha sorgit la idea ahir. Ja li vas dir que després d'aquest projecte de l'oncle Pere, que havíem de fer, que volia fer-li jo un retrat. I sorgit la idea de vestir-lo de Superman. Ximo, tu estaves dient tantes, no m'ho recordes, calla i no m'ho recordes. Per què? Doncs perquè això, així n'han dit, en un moment donat, pareix que sigui d'ara per seguida i tot fet, no és així, perquè la preparació de la fotografia entre ell i jo, i ell ja la duia entre mig, estarien dos mesos. El tratge va ser Jesús i bon profit, que vingué de França, hora a hora. Sí, sí, sí. I entonces, jo que me veig el tratge, dic, tio, ahir me l'he ficat jo? Ahí estàs, està veient ara tot el món. Imagineu-vos el titular. Barbarroja és vist de Superman. No, la veritat que va estar... Primer li vas contar la idea que portava. Era més, doncs això, una pel·lícula, no? Jo, doncs un xic així amargat, que no està tancat en la seva habitació, no està en el món real, sinó en el seu món fictici, enganxat a l'alcohol, això no és una vida... És més la pel·lícula que volia contar-li jo per fer-ho, plasmar-ho tot allà real. Enganxat a la beguda, un friqui dels TVOs de Marvel, de Superman, i clar, ho ajuntarem tot i jo crec que va així molt bé. Es reflectís, com te veus tu, Ximo? Jo bé, un poquet exagerat, però bueno, era una interpretació. Perquè ell en principi volia dur-me aquesta peluca, i vaig dir, però si jo ja duc la peluca. Quan li va posar el monyo, que és més el soltar. Vaig soltar i vaig dir, pa què, si està tot així. Ni peluca ni res. Està tot així. És cert que no, i quan te comunica, mira, Ximo, que altra vegada soc nominat al Goya, i el model eres tu, així seràs. Sí, sí, sí. Bueno, doncs calcula que com la primera vegada, o més. En l'altre Premi Goya també va ser ell el model, no? No. Només sona que era ell. No. Home, a veure, que un no fa tots els dies de model en un nominat Goya. Pressupost. En este, vull dir, si és nominat. El nivell és altíssim. Dissabte estarem tots atents a veure, per a escoltar ese Premi Goya, no? Perquè és... Quin premi és exactament? És Goya de Saragossa. Sí, vull dir, però el Premi a la Fotografia... En retrat. En retrat, és el que jo volia dir. Estan tots ahí esperant. Perquè tu eres pintor, també. Que d'això un dia te convidaré que vingues a parlar-nos del teu currículum, perquè és pintor, és perruquer i model. Imagina que ho tindries, Álvaro, tot en uno, és a dir... Tot. No necessitaries ni a perruquers, perquè estava ell, ni pintors, estava ell, se podia pintar si volia.
Què has vist en ell? He vist un fora de sèrie de personatge. Jo, quan el vaig veure, és que me'l vaig imaginar ja vestit i m'impactava ja. Només imaginar-m'ho ja m'impactava. I la veritat que... La teva imaginació, Álvaro, perquè és molt important, no? Per a este tipus de concursos, la imaginació del fotògraf, de dir, vaig a fer ara això, ja tinc el model que vull, ja tinc el paisatge que vull i ja tinc la pel·lícula que jo vull. Sí, més composar-ho, arreglar-ho, estar en tot un dia per a ajuntar totes les idees que portàvem al cap i la veritat que jo crec que ha agradat molt. En Alcúdia es parla només de la foto de Chimo. Sí, ja és la foto de Chimo. La foto ha plegat a l'Argentina i tot, Ha plegat a l'Argentina, la foto. Què te diuen? Que pareix que un altre. Quasi que... Superman. Sí, ahir no retoca res, Està com està... La foto és l'original. Res de retocar, res de manipular, retrat pur i dur. Però tens una forma de treballar, Álvaro, que la veritat és que ressalta molt el que és la fotografia, el que tu vols ressaltar. Mm. Vull dir, veus la foto i entres en una pel·lícula directament. Mm. En este cas, jo crec que se reflexa el que tu estaves comentant abans, el que volies reflexar, no? Eixa part del personatge que està en el seu món, que li pega la beguda, que li pega les drogues, que és un friqui dels TVOs, no? Tu quan veus la foto, jo quan vaig veure la foto ho vaig veure en seguida, vull dir, que se reflecteix, això és complicat, Sí, i damunt que quan la veus, que t'impacte, te'n vas directament a ell. La forma d'il·luminar-ho, la forma de composar-ho... Sí, te'n vas a d'ell, totalment. De tantes coses que n'hi ha dins, te'n vas directament a ell primer. I després ja és quan estàs veient tot el demés, que és ja quan te montes tu la teva història. I mira que ell està en menut, perquè de la fotografia que està, tota la fotografia, ell està ahí, posat, ahí, Chico Nino. És molt important la il·luminació, també. El saber il·luminar i destacar certes coses, com és ell, de personatge, tenia que destacar-lo per tot el que n'hi havia allí, perquè allí n'hi havia molta informació. Allí, dins de l'habitació, hi ha molta informació. On mires, en reconeix, n'hi ha moltes coses. Sí, perquè estem veient-la ara mateixa i, vamos, veus una pantalla a Superman, però ell destaca sobre el Superman de la pantalla. I veus pues, lo que és l'habitació i ho veus tot perquè se'n van en sutja d'ells. Sí que és veritat que està més fosca l'habitació i el veus a ella colorit i tal, però... I després ja és quan vas mirant, ai, així n'hi ha això, així n'hi ha no sé què, així. I a part les línies que siguen, estiga tot ben composat i ben en harmonia, la foto de Castara. Bueno, pues este dissabte a per el premi, que sí, que te Chimo te va donar sort. Ja era estar ahí entre els millors. Ell sap que sí. I ja, si bé, si no, pues, supercontents d'esta nominació. I tant. Ho heu fet, vull dir, ho fas en passió, quan ho fas en passió. Quines són les crítiques? Perquè les crítiques ja diuen com, més o menys, com, o no has entrat a veure les crítiques? No hem vist... No vols veure res? No hem vist res, d'això no hem vist res, no hem volgut. Després si així, a veure, ja miraríem coses, però després, jo què sé, ara... No t'apetis. Ja te dic, no. Millor que no. Això és com el que està, van a ser papàs i no volen saber si és xiquet o xiqueta, no? Pues tu igual. El que tinga que ser. El que tinga que ser, que siga i... Però ja te dic, que te torno a dir que l'estar nominat a nosaltres ja és un premi. Perquè és... El nivell que n'hi ha és molt gran. I a l'estar ahir, imagina't els fotògrafs que s'han presentat i que no han estat. Tu ja eres el segon any, portant ja un premi aconseguit. Tenim les fotografies teues. La del 2015 va ser la que t'emportares. La de 3D. La de 3D, que la tenim ahir també per a veure-la, que estem veient-la ara mateixa. La fotografia de 3D. Esta és premi Goya, del 2015. Sí. I la que han vist vostès abans també és Premi Goya del 2019, ho dic jo. Ho dic jo que... És que, Chimo, en lo bar que eres tu i ell és més de... Ai, no sé, mira... No ho cregues, és el Vic tirat avant, eh? A més, el Vic totalment convençut. Home, tirat avant és perquè jo no estaria més tard. Claro, claro, i tampoc estaria així, eh? No ho cregues que no l'han dut, mos ha dut ella a vosaltres, així. Sí, és cert, és cert. Clar, si no hubiera sigut per ell, no estaríem així. És veritat. Algo té, no? I te'n vas a Goya sense anar, com Superman.
Igualment. Jo ja estic en el Goya. Clar, estàs, ja estic. Per això dic jo, volat, estàs allí. Clar. Fixa't tu que estaràs així i estaràs en el Goya. Sí, ahí sabía allí. Álvaro, sabía lo que fea en esa fotografía. Estarás posat allí. Pues moltíssimes sí. Gràcies als dos i Ximo, quedarem un altre dia per a que ens contes sobre les teues pintures i Álvaro, quedarem un altre dia per a que ens portes, però esta vegada vull que me portes el Goya. Va. Vale, jo estic convençuda que de 2015. No. Veurem. No, del 2019. També, del 2015 també, porta-lo, i així anem a veure amb els dos. Però jo estic convençuda que te'l van a donar, és una espectacular fotografia, i qui s'emporta, sí. Mira, qui s'emporta una vegada un premi, se n'emporta dos, i després no hi ha dos sin tres. Bueno. En recorda del que t'acaba de dir. En recorda del que t'acaba de dir. I una vegada tens els tres, ja estàs dins. Bueno. Ja venen, ja ve soles tot. En recorda d'aquestes paraules, veritat que sí, Ximo? Jo crec que sí. Però per l'altra vegada mos fiqueu ahir pastetes i alguna més. Ah, vale, vale, vale. Perquè no estigui el Goya soles ahir. És veritat, per celebrar el Goya, no? El xampany sí, i tot. Xampany parlarem en Pere, parlarem en Pere. Moltes gràcies de veres i moltíssima sort a tu especialment. Moltes perquè gràcies. Eres el nominat, és el nominat. Fixa't tu, si eres nominat, en Gran Hermano no volen ser nominats. No, i tu eres nominat en prèmit, perquè ho sé jo que t'emportaràs el bueno, prèmit. Que sí. I ja te dic, l'estar nominat ja és un premi per a mi. Bueno, dissabte ja veurem. Ens parlem. Ja me diràs, la setmana que ve ja me diràs com has quedat. Pues, i ja parlem, Ximo. Sí, clar. Moltes gràcies de veres, enhorabona i felicitats als dos, eh? Un gran treball. I nosaltres acabem fins així el programa, però abans tenim pues, els vostres comentaris en les xarxes socials. A veure si trobo el que m'has passat, senyor director. A veure on tinc... És que tinc tant... Ah, sí, ho tinc. Gràcies, senyor director, que ho havia perdut, el que m'havies passat, perdó. En Facebook, Ricardo Uy Martí dius... Soc un enamorat de prop de tu, de prop de tu i del dia dels enamorats. Ah, besseig des de l'Alcúdia. Mira, veus? Ens estan veient. Ricardo Uy, li diuen. El conegueu? Ricardo. Pues jo tampoc. Uy. No. Ai. Uy no serà el seu nom, potser. Pot ser. Maxi Turu diu, prop de tu val muntons. Ja ho sabem. Que és broma. Rafa Castellón diu, soc de Sedaví i vos veig sempre. Pues moltíssimes gràcies. Alberto Furió, des de València, una besadeta. Pues una besadeta per a València. Maria Martorell diu, besets d'una carabassota per a una altra. Ah, sí que ho saps. Pues mos besets també per a Guadassuar, els carabassots. I res, que ara vos deixem l'informatiu de les dues en la premsa digital. Després esta vesprada tenim més programació. L'informatiu de les 8 de la vesprada. I esta nit continua la programació en València, Horta i Ribera Televisió. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora de sempre. Siguem bons i besos de mel. Adeu.